Dijous 21 de juny, el dia que la jugarà aquí, al primer toc, Bojan Kirkic. Acompanyats dels 20 guanyadors del concurs d'ahir que estan asseguts aquí a l'estudi de RAC1, farem aquesta entrevista amb el davanter de Linyola per saber com li ha anat el primer any a la Roma i què n'espera de la propera temporada. Amb el Bojan parlarem del present, del futur i també del passat, i fins i tot s'endurà alguna sorpresa que li ha preparat el Gerard Romero. A més, ens acompanyarà durant l'entrevista el cap d'esports del diari Ara, el Toni Padilla, un expert en futbol internacional que ens servirà de suport quan parlem de la Lliga Italiana. Primer toc. I amb Regal, la millor companyia d'assegurances, coneguem el protagonista del dia. Atenció, el protagonista del dia. Bojan Kirkic Pérez, perquè el davanter de Linyola visita avui el primer toc i compartirà uns minuts de ràdio amb RAC1. Hola, Bojan. Bona tarda, benvingut. Bona tarda. Com estàs? Molt bé, molt bé. De vacances? Sí. Tranquil? Vacances, amb la família, amb els amics? Aprofitant al màxim. Fins quan? A principis de juliol han de confirmar encara el dia. Poca cosa queda ja, Poca, però bé. Molt bé. Per cert, gaudint de l'Eurocopa, avui que comencen els quarts de final, estàs seguint aquest torneig? Sí. Estic seguint, lògicament, segueixo més a la selecció espanyola i bueno, a veure ara el partit dur que li queda. Molt bé, què et sembla? Vens disposat a gaudir amb el públic avui aquí al primer toc? Sí. Gent maca, ha vingut, Molt content de podeu aplaudir, si voleu, podeu aplaudir el Bojan. Sí, tant. Tenim la tribuna del primer toc absolutament plena. I tota la gent també que ens està seguint a través de l'streaming de la pàgina web de la ràdio, a través de rac1.cat, allà hi ha com una televisió, una pestanya on podeu veure aquesta entrevista que farem amb el Bojan Kirkic, gràcies al Joan Ferrer, al Joan Ramon Noró, al Carles Miró i també al David Marca, tot l'equip tècnic de RAC1 avui, perquè tothom qui vulgui pugui seguir aquesta entrevista. I hem convidat especialment perquè ens acompanyi el Toni Padilla, cap d'esports del diari Ara. Hola, Toni. Hola. Bona tarda. Hola, bona tarda. Un aplaudiment pel Toni. Ara. Molt bé, Romero, bona tarda. Bona tarda. Gràcies, Gerard, gràcies. Per favor, un dels mites del periodisme italià, dels esportius. Content o no? No t'ho esperaves tampoc, això? Què? No, jo no. Però bueno, soc una persona que ja no em deixa espantar. Tinc 40 espants en aquesta vida. Què li diries al Bojan? Alguna pregunta? La primera que li vulguis fer. Jo? Sí. Bé, el problema és que les grans novetats sobre la Roma, òbviament, és molt d'hora per parlar, que és el retorn de Zdeněk Zeman, que té bastant bona premsa dins de l'afició de la Roma, i que és un entrenador que suposo que amb el pas dels mesos descobriràs que és molt especial. O sigui, ara passaràs a ser entrenat per un dels personatges més curiosos del futbol italià, llavors, clar, lògicament és molt les expectatives, però clar, també si encara no has pogut treballar amb ell, tampoc no se'n fa estrany, no? Per tant, no ens valorem potser el que hem viscut, no? Una temporada d'impàs, no ha sortit bé el projecte de Luis Enrique. Amb què et quedes a positiu del teu primer any? Bueno, la veritat em queden moltes coses positives. Al principi la primera volta, sobretot, que implica els primers dies, el primer canvi tant a nivell futbolístic com a nivell de la gent, va ser important, va ser complicat, però com sempre dic, d'aquestes situacions sempre li trec lo positiu, i ara que estic de vacances, que han hagut molts dies per valorar, per reflexionar sobre tot l'any, estic molt content, estic molt satisfet d'aquest any, d'aquest primer any allà a Itàlia, i moltes ganes, com tu has dit, de poder tornar i de poder conèixer el nou míster, no? Perquè tornaràs a la Roma, no? Sí, un any més allà, l'any que tinc més, i la veritat que com te dic, ha sigut els primers dies de vacances el fet de reflexionar sobre totes les coses, sobretot el futbol d'allà, que és molt complicat, valorar les coses positives, les coses negatives, i m'he decidit que
lo millor, pues la millor opció és tornar a fer un any allà. Molt bé. Els 5 minuts que et toqui la primera, Déu-n'hi-do, també, ja, Ja tens el primer titular de la tarda. No estava gens malament. Ha arribat bé. Un primer tastet amb el Bojan i amb el Toni. El Romero ha preparat alguna sorpresa, cap al final de l'entrevista, alguna cosa, no? Alguna cosa, tot i que ens falta alguna aquesta taula, però bé, esperem a veure què passa. Ah, sí? Home, alguns falten, no, en aquesta taula? Sí. Estem pendents a veure quins moviments es produeixen en aquesta taula sorpresa. Ara ho arrenquem tot plegat amb el públic avui aquí en directe a l'estudi de RAC1 i amb una coca del Forn Baltà, perquè demà és la Rebella Sant Joan, ja ho sabeu, fareu festa grossa amb els petards i la coca. Doncs mira, el Forn Baltà ens ha portat aquesta coca, que és una tradició claríssima. Ja sabeu que el Forn Baltà el podeu trobar al carrer de Sants 119 de Barcelona i allà trobareu les millors coques de Sant Joan per a aquesta Rebella. I ara en tastarem una mica, Bojan, Toni, una miqueta de coca del Va bé per anar al Padilla o no? Des de 1964, Sí, senyor. Tradició. Sí, senyor. Tradició des de 1964, ho diu el Toni Padilla. Ara tornem amb el Bojan, el Toni, el Romero i també amb la Sònia Gelmà, que ens aportarà les informacions d'avui, del Barça, del Futbol Club Barcelona. Saps quina és la clau per sentir-te protegit en aquests temps difícils? Aquesta. Canvia't a Rigal Auto i tindràs les millors cobertures al millor preu. Comptaràs amb bonificacions de fins al 65% i un servei gratuït de recuperació de claus. Truca ja al 902 30 30 78, 902 30 30 78 o entra a Rigal.es. Ser de Rigal és el millor que hi ha. Primer toc, amb Aleix Pariser. Aprofito, Bojan, per preguntar-te com veus a Tito, tu que vas coincidir amb ell, com el veus de primer entrenador? Bé, jo amb ell no l'he tingut de primer entrenador. De segon, sí. L'he tingut de segon entrenador. Com a persona a mi es va portar molt bé, sempre m'ha mostrat molt apreci, molt carinyo, ja de quan jo estava a les categories inferiors, que moltes vegades coincidíem i la veritat que el tracte era molt bo, no? Com a entrenador, jo crec que pot aportar coses molt positives. Té la sort de que té un grup extraordinari de jugadors, de persones humanes molt grans i que ara mateix el barcelonisme està molt unit i jo crec que entre tots l'ajudaran a que tot vagi endavant. Era diferent la teva relació amb Tito Vilanova? Al ser el segon era més proper als jugadors que amb Guardiola? Bueno, el Tito no era que amb Tito sí i amb Guardiola no, vull dir, no és aquest el tema, sinó que jo amb el Tito, per lo que et dic, ja perquè el coneixia d'abans, ja perquè ell era el que ens donava justament abans les últimes indicacions abans de sortir al camp, lògicament són els moments on veus el carinyo i l'abraçada del Tito sempre la tenia, no? I si l'any que ve has de tornar, no? L'any que ve tornes, s'acaba la sessió de 2 anys amb la Roma. Sí, així... Ben per contracte, no? Estava establert així. Per contracte sí que és veritat que jo tinc que tornar, però també la Roma també té una opció de recompra i tot depèn de mi, com dic sempre, de la temporada que es faci aquest any i de com evolucioni tot. Home, si va bé i Tito continua, no? Potser tens més opcions de quedar-te, no? Creixes al futbol italià i amb Tito de primer entrenador. Sí, no, aquest és un any que sé que m'ho preguntaran moltes vegades i soc conscient del fet de lo de l'any que ve, però és un any que vull estar centrat a la Roma, vull estar amb la Lliga italiana, que és bastant dura, i intentar fer-ho lo millor possible i estar, quedar satisfet, no? Com he quedat aquest any o més. I llavors l'any que ve ja serà un altre estiu llarg, un altre estiu on valorar, on reflexionar de tot i on allà sí que es tindran que prendre les decisions oportunes. N'estarem pendents. Leo Messi, què en podem dir d'ell? No, Leo Messi... Bueno, no et deixa, la veritat que a mi no em deixa de sorprendre i veus que un jugador que té eclipsat al món, que li veus com juga i que segueix disfrutant, jo sempre dic que és la grandesa seva, que després de tot el que ha aconseguit, me recordo que l'última pilota d'or que li van donar, al dia següent me va entrenar a la tarda i vam fer un partit i va fer 2 o 3 gols però a un nivell molt alt i és aquí la grandesa seva, no? Que no deixa mai de disfrutar per aquest esport i segons
per lo que es veu, pues, encara li queden molts anys d'estar al màxim nivell. Que anava boig, no? Va estar a Zuric recollint la pilota sense entrenar-se i va dir, ara, els dies següents boig, no? Ara tinc que aprofitar-ho. Sí. Quin animal, quin animal. Sí, la veritat és que sí. Avui ha parlat, bé, les últimes hores ha parlat Sònia a Bogotà, perquè sí que està fent vacances, però va fent partits benèfics, va fent cosetes, no? Sí, avui de jugar un amistós benèfic de la seva fundació i admet que està poc atent a tot el que està passant a l'Eurocopa. Ja sabem que Leo Messi no és molt de mirar el futbol quan no el juga, ell el juga i després ja desconnecta, però tampoc està gaire preocupat, per exemple, per Cristiano Ronaldo, que ara fa uns dies va recordar que Messi va quedar eliminat als quarts de final de la Copa Amèrica l'any passat a aquestes alçades, quan amb ell el posaven en dubte perquè el paper de Portugal a la primera fase, i això ha dit allà a Bogotá quan li han preguntat per l'Eurocopa i per Cristiano Ronaldo. La verdad, sinceramente no estoy siguiendo mucho la Eurocopa, sé que hay muy buenas selecciones, no tengo un favorito claro, me gustaría que el campeón sea España por los compañeros que tengo, pero sinceramente no la estoy siguiendo. Con respecto a lo que dijo Cristiano, la verdad no tengo nada que decir. Quina opinió et mereix Cristiano, Bojan? Bueno, jo me l'intento mirar... No el conec com a persona, per tant no m'agrada jutjar les persones que no conec. Hi ha molta gent que de cara a la premsa, de cara pues, al públic, pues, intenta donar una imatge de la qual no és. Amb això no estic dient que Cristiano sigui d'una manera o una altra, no? Però sí que, bueno, l'únic que el puc jutjar és com a futbolista i és un altre animal, és un altre fora de sèrie, jo crec que, bueno, que actualment, juntament amb el Messi, pues, fer 47, no sé quants gols ha fet Cristiano, pues, igual que l'Egan ha fet 50 en una lliga, pues, lògicament que només puc dir coses positives però les actituds són diferents, no? Les actituds com a mínim fora del terreny de joc no es poden comparar, lògicament, però t'he dit, hi ha molts jugadors que actuen d'una manera que no són, no sé si és el cas, no? Però no vull parlar perquè... Però aquesta obsessió és bona ja per un jugador que, clar, vull dir, a totes les declaracions que surt ha d'aparèixer en boca de Cristiano Ronaldo Messi. Això és una obsessió que agafa una persona, no? Home, lògicament fer 40... Ara no sé exactament... Sí, es va quedar 3 o 4, sí. Però clar, fer 47 gols en una lliga i que no et donin la bota d'or, clar, és lògicament que tens que estar obsessionat amb algú que veus que no hi ha res a fer, no? Però bueno, és el que et dic, ara l'Eurocopa està rendint a un bon nivell, és un gran jugador i igual ell aquesta forma que té d'actuar de cara en fora, pues, és una forma que amb ell internament pues, li fa estar pues, amb més confiança, no sé. Vols afegir alguna cosa per ella? Sí, no vull defensar algunes actituds de Cristiano Ronaldo, però sempre hem de fer l'intent abans de jutjar algú, d'intentar ficar-nos a la seva pell. Llavors, per mi Cristiano no té una obsessió amb Messi, té una obsessió en que ell vol ser el millor. I a les persones que han estudiat la seva biografia, que el coneixen, per començar et diuen que és una persona que en el tracte cara a cara guanya molt, però que a més és un noi que ja des que jugava al Nacional de Madeira, el primer equip que va jugar, ell va tenir una infància molt complicada, la pèrdua d'un pare, una família amb molts problemes, i la manera que tenia de tirar endavant era l'esperit de superació, de dir jo vull ser el millor. Llavors, ha crescut amb una necessitat d'autosuperar-se a si mateix a partir de les comparacions, és a dir, jo vull ser el millor, seré el primer de Madeira, llavors ser el millor de Portugal, la manera la primera és el millor, i és una manera d'autosuperació, és un mecanisme que té. Ara mateix el millor és Messi, i l'obsessió no és amb Messi, si el millor fos Iniesta, doncs seria Iniesta, no? Llavors, hi ha una anècdota molt bona de quan ell jugava amb 13-14 anys al Nacional de Madeira, ell era d'una família molt humil, però era el millor futbolista. Llavors guanya un partit, crec que és contra l'altre equip de la illa, el Marítimo Funchal, i llavors quan els altres nens s'encaren amb ell, hi ha un moment així de pique, els hi diu, sí, vosaltres ara esteu millor, però jo quan tingui 20 anys estaré jugant a